Red, Dinamo i Calpalli. Com et dius? Jordi Valls. Però el cotxe és el cas. Les ambulàncies són aquí. Dinamo i Calpalli. Les colgines per als nens. Hòstia puta, cap de cons. A mi doneu-me motiva. El portarem a Barcelona, a operar batllotges. Xavi, quina hora és? Truca a casa. Estic bé, estic bé. Xavi, quina hora és? Truca a casa.